Bé, doncs començarem la roda de premsa d'avui de la candidatura Unitat Popular Alternativa d'Esquerres. Jo parlaré d'un sol tema, que són les convocatòries del 1 de maig de demà, del Dia dels Treballadors i les Treballadores, i després en David parlarà sobre 3 altres temes i després obrirem el torn de preguntes. Bé, només per anunciar que demà, com tots sabeu, és 1 de maig, és aquí i a tots 5 continents del món el Dia dels Treballadors i les Treballadores. No és als Països Catalans i no pot ser tampoc d'una altra manera un dia de festa, sinó que és un dia de lluita, és un dia de combat al carrer, és un dia de visualització de les lluites socials i les lluites populars en defensa dels drets laborals i dels drets socials, i en aquesta clau l'esquerra independentista convoca una trentena d'actes arreu del país, conjuntament amb els sindicats combatius del país i amb diferents col·lectius dels moviments socials també del país. Convoca actes a totes les capitals de província del país, a Perpinyà, a Girona, a Barcelona, a Lleida, a Tarragona, a Palma, a Castelló, a València i a Alacant, però també en convoca altres manifestacions durant el mateix dia a Gramenet del Besòs, a Gràcia, a Eivissa, a Gandia, a Igualada, a la Seu d'Urgell, a Manresa, a Mataró, a Olot, a Pineda de Mar, Sant Cugat del Vallès, Sant Esteve, Terrassa, Tortosa, Vilafranca del Penedès, Vilanova i la Geltrú i Vinaròs. Des de les candidatures d'Unitat Popular ens sumem a totes aquestes convocatòries i animem a tothom a assistir-hi massivament, a reforçar el bloc popular i combatiu al carrer i a denunciar conjuntament la dictadura financera i el capitalisme que està provocant que el nostre país a dia d'avui, mentre es continuen espoliant l'estat espanyol i ens continua espoliant els mercats financers, augmenta l'atur dia a dia i augmenta cada dia més l'exclusió social i els vora 2 milions de persones que als Països Catalans ja estan a les portes de l'exclusió social. Per això entenem des de les candidatures d'Unitat Popular que és important i és imprescindible que demà sortim al carrer, complim les places i els carrers del país en celebració d'aquest dia de lluita que és el 1 de maig. I us passo al David Fernández. Bona tarda a totes i a tots. I en relació a altres temes del Parlament, del país i també d'Europa, 3 temes. El primer i més important, i així ha sigut l'ordre, era el 1 de maig, però referents a la comissió d'investigació en l'àmbit sanitari. Els informes que han aparegut aquest matí s'han fet públics des del Consell per la Prevenció de la Tortura del Consell d'Europa i finalment en relació a la trama de corrupció del cas NOS que implica el duc de Palma, Iñaki Urdangarín. Respecte a la comissió d'investigació sanitària, denunciar el rodet sociovergent que es va produir ahir en la votació de les compareixences, un rodet que és triple o doble. Ja va passar la legislatura anterior, és obvi, però sobretot han passat un rodet de silenci als mateixos que van dissenyar i definir un model opac en l'àmbit de la gestió sanitària. La nova gestió pública, com li deien, que cada cop i cada dia ens està donant més males notícies, sigui a Reus, sigui a l'Hospital de Sant Pau. En relació a aquesta comissió d'investigació, ho vam també comunicar ahir, la nostra prudència i falta d'expectatives, perquè més enllà de dilucidar responsabilitats polítiques, debatar sobre un criteri que els responsables de Convergència que van intervenir ahir volien dissociar entre expert i opinador, falten així el respecte a espais sindicals que lluiten per una sanitat pública, a periodistes que s'han caracteritzat per una denúncia ètica de les trames de corrupció en l'àmbit sanitari, com Cafè amb Llet, doncs demostren també aquesta voluntat de silenci. No només farem la comissió d'investigació, sinó que, com és sabut, la CUP també utilitza altres vies. La CUP és acusació particular en el cas Reus d'Innova, avui encara en secret sumarial. No tenim cap dubte de sent part en aquest procés que aviat hi haurà noves actuacions i diligències, que avui ja estan imputats Josep Prat, per cert, que encara exerceix algunes responsabilitats públiques malgrat estar imputat, i el senyor Carles Manté, i finalment una denúncia compartida i que ens fan arribar des de la CUP de Reus
que és que el problema de fons, el problema del model que no es podrà investigar en aquesta cambra, malauradament, és el saqueig de facto de les arques públiques i la llau d'irregularitats del model. El problema no són les irregularitats, sinó el model mateix. I per tant continuarem amb altres xarxes i col·lectius i moviments populars en la defensa d'un model de sanitat pública que no estigui ni privatitzat ni mercantilitzat i que ningú guanyi a costa del nostre sistema públic de salut. En relació a l'àmbit de drets humans i drets civils, constatar que dilluns arrencarà segurament un judici sobre la pitjor vulneració de drets humans en l'àmbit penitenciari, 9 anys després del motí de 4 Camins, on s'asseuran 9 funcionaris de presons per les tortures infligides a més de 40 persones preses. En aquest sentit, també la CUP s'ha adherit a la convocatòria prevista per dissabte a Barcelona contra la tortura i la violència institucional i la impunitat, que arrencarà a la tarda de dissabte a la Rambla del Raval, i les coincidències temporals i espaials han volgut que avui es fessin públics 2 informes del prestigiós Comitè per a la Prevenció de la Tortura del Consell d'Europa. No ho podrem explicar tot, però sí ens ensenyarem a allò que afecta al nostre país. Un cop més encara, un altre organisme de drets humans aixeca acta de la realitat i estableix que els antiavalots actuen impunament amb protocols dubtosos, que s'usen bales de goma amb elevat caràcter lesiu, que segueixen sense identificar-se i, sobretot, més enllà de les polítiques d'ordre públic en matèria d'antiavalots, també constaten la massificació inhumana de la model, i el que més ens preocupa, però les tres estan relacionades, són que constaten, i això ho fan amb tot un seguit de recomanacions, els criteris poc eficaços i d'investigacions poc diligents, mai prontes, sobre les denúncies de vulneració de drets humans. Finalment, pensem que el que ratifica els informes del CPT és allò que ja va dir la CUP i que diuen els moviments socials fa molt de temps, que és que hi ha un clima d'impunitat efectiva a casa nostra en determinats àmbits policials. La coincidència en el temps i en l'espai del judici de 4 Camins, de la publicació de l'informe del Consell d'Europa, també coincideix amb el temps amb la propera presentació aquest divendres, si no ens equivoquem, de la coordinadora de l'informe 2012 de la Coordinadora per a la Prevenció i Denúncia de la Tortura, integrada per 48 organitzacions de drets humans. En l'àmbit que afecta el Principat i els països catalans, en el cas del Principat, més de 150 denúncies, amb 5 morts sota custòdia, 5 morts en enfrontaments i un mort, com és sabut, per un sometent. Aquests eren dos dels àmbits que volíem traslladar en aquesta compareixença, i el tercer és en relació al coneixement que aquesta candidatura d'Unitat Popular ha tingut en relació a que el 33% del patronat de la Fundació Príncep de Girona apareix al sumari NOS. És una mostra més, també una més encara, de que una monarquia decadent i autodegradada es finança i finança les seves tupinades a través del gran empresariat espanyol i català. Eminentment per nosaltres avui és una denúncia política de que els mateixos que suposen d'amagat, però posant totes les seves energies al procés cap a la plena llibertat del nostre poble, són els mateixos que fan costat a una monarquia envoltada i esquitxada fa massa temps de casos de corrupció. En relació a aquesta relació de patrons, sí que ens agradaria fer públic, que ens consta, i són ells que hauran de donar explicacions públiques de la seva relació, que Salvador Alemany i Mas, president d'Abertis Infraestructures, ha sigut client de NOS, que César Alierta Izuel, de Telefònica, ha sigut client de NOS, segons consta, tot el que diré consta en sumari judicial, que Ramon Buixadors, que Javier Botín Oxí, de la família dels Botín, és client de NOS, que Antoni Brufau Niubó ha sigut client de NOS, que Sebastià Escarré, de Sol Malià, ha sigut client de NOS, que Josep Ferrer i Sala, de la Fundació Privada Ferrer Sala Freixenet, ha sigut client de NOS, que Francisco González, del totpoderós BBVA, ha sigut client de NOS, que Pablo Isla Álvarez de Tejera, d'Inditex, ha sigut client de NOS,
que Leopoldo Rodés, a títol personal, ha sigut client d'Aison i que Gonzalo Rodés també ha sigut client d'Aison i que finalment Miguel Ángel Torres Riera ha sigut també client de NOS. Falten en aquesta llista, òbviament, altres noms que consten també en el sumari judicial com a patrons de la Fundació i que serien Ramon Buixadors, de la Fundació Gala Salvador Dalí, José Manuel Entre Canales, d'Acciona, que hauria negociat amb Urdangarín el patrocini del projecte Aire. També consta Antoni Esteve, de l'àmbit biomèdic. Isidre Fainé també consta com a patró, no com a client de NOS, però sí com a patró de la Fundació. I tot com és sabut, Isidre Fainé i l'entitat que presideix va concedir una hipoteca a Iñaki Urdangarín a unes condicions que cap ciutadà d'aquest país ha obtingut mai enlloc. Finalment, el senyor Carlos Godó, del Grup Godó de Comunicació, també consta al sumari del cas NOS com a patró de la Fundació Príncep de Girona, i Fitxons Abem és un dels responsables de l'estratègia de comunicació per a vendre la compra, per a vendre el Palauet. Ens deixo alguns noms, José Manuel Lara Bosch, i finalment, i per fer una quadratura del cercle, sí que ens agradaria dir que també com a patró de la Fundació Príncep de Girona, que apareix en qualitat de patró al sumari NOS, hi apareix Borja Prado Eulaute, amic personal de la Infanta i d'Urdangarín i president d'Endesa. En el cicle del temps cal dir que un altre prohom de la societat catalana, el senyor Miquel Roca, fa poc va anunciar la defensa de la Infanta en el sumari NOS i que gairebé pocs dies després, poques setmanes, 15 dies, ha sigut nomenat conseller d'Endesa. L'Endesa que presideix el senyor Borja Prado, que forma part del patronat de la Fundació i que està al sumari del cas NOS. Ho diem també replicant en aquesta casa una denúncia d'una CUP, de CUP de Girona, que en el darrer ple municipal ja va denunciar, ja va demanar que l'Ajuntament de Girona trenqués qualsevol vincle, qualsevol relació que les té amb aquesta fundació, atès que el 33% del patronat de la fundació apareix en diverses situacions com en el sumari que s'ha instruït pel cas NOS. Crec que no em deixo cap altre nom, però sens dubte insistim que no és cap novetat que les oligarquies d'aquest país financin i donin suport a ulls clucs a una monarquia corrupta i decadent, però aquesta, sens dubte, és una prova més, una més encara. Mentre, òbviament, van fent reunions per intentar posar tallafocs, pedres i destorbs al procés cap a la plena llibertat política d'aquest poble. Si teniu alguna pregunta en general o de les qüestions que hem esmentat? Bona tarda. Dues qüestions que de fet ve a ser la mateixa temàtica. Una és el president de la Generalitat sembla que convoca una cimera que suposaria una mica l'embrió del Pacte Nacional pel dret a decidir. Quin paper hi tindrà la CUP en aquesta cimera i aquest pacte nacional, si entenc que hi participa, i després quin és l'objectiu amb el qual, és a dir, quins són els fins que ha d'aconseguir o que ha de treballar la Comissió del Dret a Decidir que s'ha de votar al pròxim ple. Començo per la segona, per la comissió. Nosaltres hem donat suport a la creació de la Comissió Parlamentària d'Estudi sobre el Dret a Decidir. Entenem que ha de ser l'àmbit on el conjunt de grups polítics, els favorables i els desfavorables, i els experts que es consideren, les persones que es considerin, han d'analitzar totes les possibilitats obertes i tancades per exercir el dret de decidir, difícils i fàcils, per després poder permetre al conjunt de les forces socials, sindicals, polítiques, a tothom que s'hi vulgui sumar, decidir quina és l'estratègia o quin és el recorregut que s'ha de seguir conjuntament per exercir-lo, per exercir aquest dret de decidir. Aquesta és la funció que nosaltres entenem que ha de jugar, és a dir, la d'estudi, la d'anàlisi de totes les portes obertes i tancades per exercir aquest dret, el dret a l'autodeterminació. I pel que fa al Pacte Nacional, hem rebut tot just ara al migdia una carta al president, és a dir, estem parlant de fa escasses 2 hores, en què se'ns convoca al Palau de la Generalitat, si no m'equivoco, el proper dilluns,
junt amb no només els grups parlamentaris, sinó altres institucions del país, entenem nosaltres que per explicar-nos quin és el punt de vista del govern o del president sobre l'estructura o el recorregut que ha de tenir aquest pacte nacional. Nosaltres, en principi, no se'ns insta a portar cap proposta nostra. En tot cas, analitzarem aquesta convocatòria i veurem si hi anem i amb quina planificació hi anem, però en tot cas entenem que la crida o la convocatòria del president és per explicar-nos i anirem, en tot cas, si anem a escoltar. Amb el tema del cas Nós, que abans citàveu els noms, sabeu, o almenys l'accés que heu pogut tenir al sumari, quina és la vinculació que tenien o de què poden estar, no sé si algun pot ser imputat, si alguna cosa més que es pugui afegir a aquesta llista de noms, o si simplement van ser clients, entre cometes, que podrien haver estat enganyats pel cas Nós. És a dir, quina ha estat la... La informació que tenim és la que hem facilitat, no en tenim més, i com hem dit és més una denúncia política que no judicial, més encara quan el sumari és obert. Però sí que hi ha una referència llunyana, i per això demanem explicacions públiques, en la mesura en què tots sabem que la trama central del cas de corrupció Nós és una trama de facturació falsa per treballs mai realitzats, com va ser el cas, un dels casos, al País Valencià o les Illes Balears. Això no pressuposa res, ens consta que surt amb una investigació, no ens consta ni que estiguin imputats ni investigats, tampoc no ens consta la contrària, sinó que ens consta que en la investigació policial i judicial sobre el sumari Nós ha aparegut que el 33% del patronat de la Fundació Príncep de Girona apareixen al sumari, directament relacionats o amb el cas Nós, com és el cas del 80% dels noms que hem facilitat, o directament amb tractes de favor o de privilegi o de suport a Iñaki Urdangarín i a la infanta Cristina. En cap cas. En cap cas. La notícia hem dit que era una denúncia política. El que ens costa és que 15 patrons de la Fundació Príncep de Girona han facturat a Nós. Però la resta seria prudent, ni en un sentit ni en un altre. Sí, a veure, jo volia fer una pregunta diferent dels temes que heu plantejat. Avui hem conegut pel diari El País al voltant de Diplocat, aquests serveis amateurs de diplomàcia que va engegar la Generalitat a partir del mes passat de febrer, en el que suposadament hem conegut un argumentari, que és el que s'està donant a conèixer a la població anglosaxona, als polítics anglosaxons, en la qual es diu que la situació espanyola és caòtica, és una Espanya recentralitzadora i d'alguna manera que suprimeix, d'oprimir els sentiments nacionals de Catalunya. Jo voldria que, si fos possible, si em podeu fer una valoració, si m'imagino, no sé si compartiu o no aquest argumentari i, si us plau, si podeu fer aquesta valoració en castellà. Gràcies. Doncs no podem fer la valoració perquè crec que no hem pogut estudiar aquesta notícia del País, no l'hem pogut analitzar i, per tant, sincerament, sense haver-la llegit i discutit, no en podem fer cap valoració. Ens sap greu, el que passa que és sincer que no l'hem pogut llegir. Després hi ha ocasió. Després, quan acabi la ronda, la mirem ara i ho podem mirar. Sí, ara mirem la notícia i et fem el... Alguna pregunta més? Doncs moltes gràcies.